Esta carrera ja té 37 anys. Esta carrera és una volta a peu, era una volta a peu que era la volta a peu del poble, fa molts anys ja que se fa. En aquell moment, pues, bueno, pràcticament ni dorsals, era una cosa molt més... Encara no n'hi havia tanta gent corrent, però bueno, s'ha anat consolidant i ja fa vora 8 anys que organitza el Club d'Atletisme l'Aliana Running. Va passar d'una volta a peu que no tenia, que el recorregut pues, era una mesura, eren 8 quilòmetres 200 metres o alguna cosa així, ja van fer un 10K i ja portem així 8 anys i ara 4 anys en la DIPU. La carrera pertany a la DIPU és perquè d'alguna manera s'està treballant molts anys per arribar a donar un nivell, no? I també te dona una visibilitat d'una carrera i una visibilitat a tot el poble de l'Aliana. No? Sempre tens més poder de convocatòria, hi ha més corredors, ve moltíssima gent, avui pues, n'hi ha més de 1.000 persones així corrent avui i bueno, entre els acompanyants i tal, pues, el poble esta nit està de gom a gom. Això, bueno, hem arribat als 1.000, que era un poc l'objectiu, era el que van tindre l'any passat i bueno, hi ha molta oferta de carreres i crec que és un bon número per a un 28 de juliol en el calor que fa avui. Tindre 1.000 corredors jo crec que és un mèrit. L'any que ve fem el 10è aniversari. Som més de 150 socis, això va ser uns quants amics de l'Aliana que alguns venien de Correcaminos, del Club de València, que corrien per així, bueno, van decidir muntar un club, que la veritat és que estàvem com germanats en Correcaminos, perquè n'hi ha molts que estan en els dos clubs a la volta, i hem anat creixent fins a arribar a més de 150 corredors, molta participació de dones i també famílies senceres, estan el pare, la mare, el fill, tots dins el club. Estem vora un 30% de participació femenina, o sigui, quasi una de cada 3 persones que corren avui així en l'Aliana són dones. Bueno, nosaltres ja ho hem dit, jo crec que és important que cada volta la dona participi més en carreres, perquè no tenen per què participar menys, no? I crec que l'ideal seria pujar més encara. Jo crec que cada volta hi ha més dones corrent i potser, qui sap, d'ací 4 anys són 2 de cada 3 dones i 1 de cada 3 homes. No? Tenim la col·laboració de l'Ajuntament posa a la nostra disposició la policia local i també protecció civil que ens ajuda. Ahí poden haver pràcticament 30 o 40 efectius. Tenim també alguna associació del poble com els Scouts i després traguem voluntaris de Baix les Pedres perquè per fer aquesta carrera necessitem vora 200 persones un dia com avui. I vora 200 persones, que també que un dissabte de juliol no se'n vagin de vacances, estiguen així treballant, estem molt contents i tenim que agrair a tots els participants, de tots els voluntaris que són una peça importantíssima d'una carrera i que no se podria fer si no. L'Aliana ja porta molts anys, 37 anys fent la volta a peu. Hi ha una part del recorregut que crec que no ha canviat mai, que va per els xalets. Ja en el seu moment, com feia molta calor, la gent dels xalets eixien les mànegues d'aigua, tirar aigua als corredors, això s'ha convertit en una tradició i entre el quilòmetre 3 i el quilòmetre 6 pràcticament estan tirant aigua a tots els corredors, que s'agraeix molt, ja passen per el poble, hi ha sempre gent, molt d'ambient en el poble i clar, jo crec que la gent ha anat coneixent la prova i tot el poble també es volca en la prova de l'Aliana. Hombre, és molt important, jo crec que és una de les proves, la volta a peu, ara convertida en 10K, és una de les proves més antigues de la província de València i per tant per a nosaltres és un orgull. I a més és un orgull perquè per 4 any consecutiu estem dins del circuit de carreres populars de la Diputació de València. Per tant és un orgull el que avui ja és que en prop de 1.000 persones, o quasi 1.000 persones m'estaven informant per a córrer la cursa esta. I l'Ajuntament de l'Aliana sempre impulsa molt l'esport. També jo voldré ressaltar que el 25% de les persones que són dones estem 5 punts per damunt de la mitja del circuit de la Diputació. I bé, jo crec que és una festa per a l'esport, una festa per a l'Aliana i espero i desitge que tot el món gaudisca de la carrera, de la cursa. L'acollida és excepcional, perquè ara aneu a veure com quan vagin per les zones residencials estan en mangueres, els veïns estan preparats en mangueres per mullar a la gent i inclús es donen aigua fresca i és una cosa que ja portem dins del gen d'esta prova. Per tant, molt orgullós de l'Aliana i molt orgullós d'esta prova. Comença la 10K de l'Aliana, 37 edició, molt difícil a tots els participants, vos esperem en línia de meta a disfrutar de la vesprada i sobretot precaució amb la calor, això sobretot en la primera part de la carrera.
sobra buena. Hasta ahora unos 5 minutos, quedan 2 más o menos. Yo no lo sé. Ay, señor, lo siento mucho, está primero. Hagan luego más tarde. Ay, mira, no sé. Están en la rotonda, ¿vale? Que están en la rotonda, ánimo, ¿vale? Vale. Guanyador, una Inés amb un temps de 36, segon classificat, primer de la categoria sènior, Octavio Sánchez, l'atleta del Baila, 16 anys, és Jawad Omeyal, tercera posició per a Jawad Omeyal, 32 minuts, 50 segons. Para mí ha sido fácil porque yo sabía que voy a ganar y tengo que ganar para asegurarme el primer puesto en el circuito de Diputación. Bueno, desde el kilómetro 2,5 se ha ido solo hasta el final a mi ritmo. Bueno, estoy muy contento por ganar aquí otro año más y esperamos los años que vienen estaremos bien y correr aquí mejor. Muy cansado, con mucha calor, pero la experiencia bien. Esta vez he podido entrar segundo, más o menos fácil, ¿no? Corriendo, pero con ventaja. Eso me ha permitido relajarme al final un pelín. Pero bueno, contento por quedar segundo aquí en Leliana, afianzar la posición en el circuito. Y bueno, ya hasta la próxima. ¿Y con el calor cómo te ha ido? Bien, bueno, como es normal, la boca seca desde el kilómetro 0.
sufriendo e intentando beber lo máximo posible en los avituallamientos. Yo diría que ha faltado un avituallamiento más, solo hemos tenido uno en el 5 y con esos días de calor creo que debería de haber 2. Pero aparte de eso, la gente genial de los chalés tirándonos agua y eso prácticamente ha compensado la falta de avituallamiento, para mi gusto. Pues hombre, este año nos ha venido una ponienta que, bueno, que es para todos, pero bueno, la verdad es que me he encontrado bastante bien al principio, que es normal salir fresquito, hasta que en el kilómetro 3 ya hemos roto la carrera, nos hemos ido Octavio, Yaguat y yo controlando atrás a Julián para que no me pillara. Y bueno, y a partir ya del 6, Octavio ya ha tirado un cambio, se ha ido y ha roto ya el trío que llevamos. Y de ahí hasta la meta, pues aguantar como podía, controlar a Julián y la verdad es que espectacular. Per a entrar per la banya 37 minuts i entrant un altre participant en línia de meta completant aquestes posicions. De 45 per a l'atleta de Membrilla, primera classificada absoluta, María José Cano. Guanyadora una vegada més i amb el 5 en este circuit de la Bicú. García Serrano, Club de Atletisme. Joana García, segona classificada absoluta femenina. Corredores de Buñol. Cansada. Ha sido una carrera dura, el calor, pero bueno, agradeciendo mil a las personas que estaban ahí con el agua, animando, haciéndolo mucho más ameno y llevadero. Pues la carrera muy dura por las condiciones climatológicas, pero bueno, bien, yo entreno con altitud allí en Madrid y la verdad es que me he sentido súper bien, muy contenta. Bé, un dia de molta calor i bueno, al final a mesurar un poc les forces, hi havia alguna rampeta i tal, però la gent dels xalets ajudava molt, tirava aigua i bueno, s'ha fet millor amb ells. Sou d'ací de l'Eliana, és la primera vegada que la corregueu? No, és la tercera vegada, som de Benaguasil, els dos. I bueno, la gent del poble, què tal, com s'han portat? Molt bé, ens tiraven aigua cada poc de temps, els xalets, molt bé, molt bé. Bien, ha ido muy bien, pero muy dura por el calor, pero realmente al final con la gente que te ayuda, te echa agua y te anima, se ha podido pasar mucho mejor, pero es dura. Bien, la verdad es que bien, yo venía de correr ayer también, o sea que ha sido un doblete, he ido asegurando un poquito, al final he apretado, la verdad que el público tirándonos agua súper bien, en los pueblos se vuelcan muchísimo y me encanta correr las carreras en los pueblos por eso. No había tramo en el que no hubiera manguera con agua si querías. Luego la organización dándote agua bastantes veces, la verdad que muy bien. Molt dura, aquest any més dura que l'any passat, molta calor, però molt bé, molt bé. És la primera vegada que vens a l'Eliana a córrer-la? No, soc del Club de l'Eliana i han organitzat els companys de carrera, és el segon any que la faig i molt bé. Muy mal, pesaba mucho y muchas cuestas y cuesta mucho. ¿Pero cómo se ha portado la gente del pueblo? Muy bien, impresionante, ¿Es la primera vez que vienes a l'Eliana? es la primera vez. Bueno, volveremos el año que viene. Yo creo que sí. Bien, lo que tú dices, a pesar del calor, bien. Como tiene bastantes cuestas para abajo, la verdad que al principio se hace cómodo. Algunas más incómodas, pero bueno. Molt bé, la veritat. L'última que vaig fer va ser de 15 quilòmetres. Esta m'ha costat més, però per la calor que feia d'esta. Com s'ha portat la gent del poble amb vosaltres? Superbé, com tots els anys. Sempre saluden els xiquets, sempre fiquen la mà, i això t'ajuda a acabar-la.